Coneixes la plataforma eBiblio? Biblioteques Gandia t'ofereix un nou servei per a la lectura de llibres electrònics a través d'Internet. eBiblio és un servei gratuït i sense desplaçaments per poder llegir llibres des de diferents dispositius electrònics com ara tauletes tàctils, telèfons intel·ligents, ordinadors personals o lectors de llibres electrònics. Per fer ús d'aquest servei, sols necessites tindre el carnet de lector i una contrasenya que se't proporcionarà des de la mateixa biblioteca. Això sí, hauràs d'estar al dia amb les devolucions de préstecs i no tindre cap sanció. Els requisits per poder ser usuari de Biblio són disposar d'un dispositiu compatible i d'accés a Internet. Cada lector podrà tindre prestat un màxim de 3 llibres amb una durada de 21 dies per préstec. Sembla fàcil, no? Mira el següent vídeo i sabràs com utilitzar aquesta plataforma que et facilitarà la lectura per a que pugues llegir en qualsevol lloc i en qualsevol moment. Pràctic, no creus?